Autodeterminació és un dret natural. Som una nació, per tant, som un grup de persones que tenim un projecte comú. Si les persones som lliures de determinar el nostre futur, les nacions també ho són. Digui qui digui el contrari, encara que sigui l'estat espanyol. El nostre procés independentista ha nascut del poble. Per tant, els moviments socials han creat aquesta necessitat i la consciència nacional de que avui és el moment, aquest any és el moment de tirar endavant el projecte d'independència de Catalunya. Els municipis hem de recollir, som la primera administració, per tant hem de recollir la voluntat del poble. I som els que estem més a prop del poble, per tant els municipis han de participar i participen clarament des de l'administració municipal com a administració de la solució del poble de Catalunya a autodeterminar-se i aconseguir la independència. Per tant, els municipis som essencials en aquest procés per apoyar el procés popular de la gent que vol aconseguir la llibertat de Catalunya. Municipis, doncs, tots a una al costat del poble per aconseguir que Catalunya sigui lliure. L'ICEC ha iniciat una campanya, doncs, de recollida de signatures per demanar a Europa que reconegui els drets de les persones i dels pobles i de les nacions a autodeterminar-se i, per tant, a Catalunya també a ser lliure, a fer el que ella vulgui lliurement. Felicito, doncs, a l'ICEC per aquesta iniciativa de recollida de signatures i demano a la població de Vic i a totes les ciutats i pobles de Catalunya i als seus alcaldes que liderin aquest projecte perquè sigui una realitat que també el Parlament de Catalunya apoyi aquest procés cap a la independència dels pobles, també el de català. Sí a l'autodeterminació.